La qüestió, això és immenso. O sigui, immenso. Estem seguint una família, a veure si nos lleva a sitio. No, que estoy con el Google Maps. Y en realidad estamos en Google Maps. Pero vamos. Això és immenso. Aniré gravant Tira. i aniré gravant perquè els puestos, o sigui, els jardins són molt guapos. Després supos que anirem a visitar-los millor, però de mentre, si veig coses guapes, aniré gravant, ¿vale? Si no, pues res, anem cap a la cova i a reunir-nos allà. Vale. Vale. Ja veurem. Con Dios. Bueno, ya estén reunits, estamos juntitos i ja estem aquí en el Palau de Versalles. Ja hem pogut entrar, m'ha arribat un poc tard, però no ha hagut problema. Bueno, y eso es la sala de los espejos de Versalles. Com veureu, està ple de gent. Bueno, com us he dit antes, el jardí, ¿sabes? És quasi immenso. Acabant de sortir del metro, estem a... Del metro, no. Bueno, anem a veure Sant Crècord, no? Sí, anem al barri Montmartre. Anem a Montmartre i bueno, han sortit del metro i per sortir tenies que agafar unes escales i bueno, hi havia com a 7 pisos d'escales, o sigui, rotatòries i sense estar preparats, vamos, que hem acabat rebentats. Ara res, anem a veure per on anem. Per amunt també. Per amunt, més encara. Más arriba. Bueno. Esa creo que está más elevado de todo. Joder, ¿y no hi ha un teleférico? Ah, sí, Sí, hi ha un. però és al Però revés. més, bueno. Mira, el teleférico hace de aquí, aquí. Puta mierda. Y Bueno. estamos aquí. Bueno. O sea, para allá, ¿no? Bueno, pues res, nos toca pujar escales. No veiem després. Bueno, estem a Montmartre i és Maison Rose, però com veus està ple de gent. Em sap molt de greu, les expectatives eren unes, però hi ha massa gent. Des d'aquí se veu més a banco. Se ve perfecto, yo no esperaba así. Però Tú te esperabas poca gente. yo me esperava menos. Menos. Ya un poco menos sí, pero... Menos. Hi ha moltíssima gent. Veus lo que me referia jo? Això està... O sigui, encara no s'ha dalt de tot. Bueno,
Galeria Lafayette són 3 edificis, com veus, està ple. Bueno, i ara estem dins la Galeria Lafayette. Són 3 edificis, el qual més grande. I la part de mig és increïble.